Doncs comencem amb una de les imatges del dia, la de la multitudinària bicicletada de protesta ahir al Garraf pels ciclistes morts fa uns dies a Castellbisbal i per la inseguretat generalitzada que perceben a les carreteres. El col·lectiu està fart, diu, de l'augment de víctimes a la xarxa viària i demana que els conductors siguin més sensibles amb la seva activitat. També reclamen a les administracions i en l'àmbit polític que s'hi posi remei i que hi hagi més mà dura pels infractors. Precisament Trànsit ha intensificat la vigilància a les vies amb més ciclistes, com la carretera de les Costes del Garraf, per garantir una convivència viària sense riscos i augmentar la seguretat i aquest col·lectiu vulnerable de la mobilitat. El col·lectiu ciclista ha dit prou. No volen més morts a les carreteres i per això han reclamat, a través d'una pedalada per les Costes del Garraf, més seguretat a les administracions. Una trobada que arriba després de l'atropellament múltiple de Castellbisbal del dia 21 i que ha servit precisament per homenatjar els ciclistes morts. La bicicletada de protesta, organitzada pel Club Ciclista Cubelles i el Coyotes Bike Cubelles, ha servit per exigir que s'abordi a nivell polític aquesta problemàtica a les carreteres i també que s'endureixin les penes als infractors. Solamente amamos el ciclismo, practicamos este deporte porque nos gusta, nos da muchas cosas positivas. También salimos de casa con la esperanza de volver porque somos padres, somos abuelos, somos hijos y en casa nos espera. Entonces queremos protección, reivindicamos desde aquí del colectivo ciclista a los políticos que son los encargados de mover todo lo que es el sistema de circulación penal, pues que piensen en nosotros, en los congresos, que se hable de esto, que haya más señalización, más protección para el colectivo ciclista. Reivindicar los derechos a que nos están discriminando de una manera muy irracional y siempre nos toca pagar el plato roto a nosotros y ya va siendo hora que las administraciones pongan de su parte y nos den más apoyo y nos ayuden a salvar más vidas, porque ya no decir que salimos a hacer deporte, sino es que ya nos jugamos la vida. Y ya esto hay que poner un freno ya, tanto las administraciones como sensibilizar a la gente, de que tenemos que poner un stop ya, ¿vale? Ya no puede ser un constante chorreo de cada fin de semana, cae uno, otro, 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 y no puede ser esto. Ya todos tenemos familia. La pedalada ha reunit a uns 300 ciclistes d'arreu de Catalunya que reclamen poder practicar aquest esport sense por. Entre els participants, també membres del Club Ciclista Rubí, del qual formaven part les víctimes de l'atropellament a Castellbisbal. No hay derecho que salga a la carretera a pasar un domingo alegre, contento con los compañeros, y que venga un desalmado, que un juez lo ha dejado suelto, y haga lo que ha hecho. Y además, a conciencia, es que se fue directo a por ellos, porque era una carretera que tenía una visibilidad enorme. Ese tío tenía que estar encerrado de por vida, hombre, con los antecedentes que tenía. 5, sin carné, sin puntos, con delitos de violencia de género, con delitos de sangre, juicios pendientes, Y el tío está en la puta calle. La bicicletada ha acabat a Sitges amb la lectura d'un manifest i amb la participació de representants polítics del territori. Des del col·lectiu no descarten més mobilitzacions i és que aquest 2022 han mort a les carreteres catalanes 6 ciclistes, 4 més que el mateix període de l'any passat. A més, enguany han resultat ferits de gravetat 35 ciclistes i també hi ha hagut gairebé 300 ferits lleus.